Un pescador va trobar la matinada del 21 d'agost el cadàver d'un home en avançat estat de descomposició a la platja de la Garrofera, entre el Saler i la Devesa, al Parc Natural de l'Albufera. Després de rebre l'avís, la policia local de València va acudir al lloc i va treure el cos de l'aigua. Les autoritats treballen per identificar la víctima i determinar les causes de la mort. La Guàrdia Civil es fa càrrec de la investigació i una de les hipòtesis és que es tracta d'un immigrant que s'hauria ofegat durant la travessia d'una patera. Vestit amb una camiseta de tirants i pantalons, podria portar fins a dues setmanes en l'aigua, segons la forense de guàrdia. El cos ha estat traslladat a l'Institut de Medicina Legal de València per a realitzar l'autòpsia. Tot i l'estat avançat de descomposició, els investigadors no han trobat signes de violència. Aquest tipus de troballes es repeteixen cada any, sovint vinculats a l'arribada de pateres a les costes valencianes.